Avui anem d'excursió a banyar-nos al riu Muga. Concretament, hem anat al poble de Sant Llorenç de la Muga. Aquest lloc em desperta un sentiment molt especial, ja que hi anava quan era petita els estius perquè hi teníem família. Sant Llorenç de la Muga és un poble medieval amb les cases de pedra de la comarca de l'Alt Empordà, província de Girona. Si us animeu a acostar-vos-hi, veureu que no és un poble gaire gran, però sí que hi podreu trobar tots els serveis. Té botiga, té bar, té restaurants i fins i tot té un hotel. Sant Llorenç de la Muga, com podeu veure, és un poblet encantador. Us deixarà enamorats. És un lloc molt pla. L'Àlex, el nostre fill, s'hi ha portat la bicicleta i ha pogut anar sense problemes. S'ho ha passat d'allò més bé. Si us esteu preguntant com anar-hi, doncs queda força a prop de Figueres. Nosaltres des de Lloret hem trigat una hora amb cotxe. Al costat té el poble d'Albanyà, que també hi ha un càmping molt bonic que m'han recomanat molt, però encara no hi hem anat, el Bassegoda. I ara ja sí, en aquest dia tan calorós que hem escollit, anem a trobar el riu. Just al costat del poble hi passa la Muga. Si us animeu a venir-hi, qualsevol lloc que trieu al llarg del riu serà perfecte, perquè tot l'entorn és encantador. Al sortir de la muralla i sense buscar-ho, hem trobat aquest pont. L'hem creuat i allà mateix, on hem anat a parar, ens hem instal·lat per banyar-nos i fer el nostre pícnic. Com podeu veure, el paratge és superverd i el riu amb aigua transparent. Si teniu ganes de desconnexió, gaudir de la naturalesa i relaxar-vos per una estona, aquest és el vostre lloc sense dubte. Un consell molt important quan aneu al riu: no us oblideu de les sabates especials, si no us serà impossible de caminar i no en podreu gaudir. Si us ha agradat el nostre vídeo, subscriviu-vos al nostre canal Aventures en Família. Gràcies i fins la propera!